Thank you identificar i minimitzar les barreres que dificulten el procés d'aprenentatge i alhora maximitzar els recursos. Aquesta és la definició bàsica d'educació inclusiva. A més, l'Organització per a la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic calcula que dos terços de l'ocupació que es generi fins al 2020 estarà relacionada amb les categories de la formació professional. L'any acadèmic comença a Terrassa amb la jornada de la FP, una cita obligada i consolidada que arriba a la 14a edició. L'atenció a la diversitat i les diferents experiències d'èxit en diversos centres han ocupat bona part de la sessió. L'alcalde Jordi Ballart ha obert la jornada reiterant l'aposta de la ciutat per situar l'EFP al nivell que li correspon. A més oportunitats, a més i millor formació, més possibilitats també de desenvolupament social, econòmic i cultural per a tothom, col·lectivament. Pensem que així és com es construeix realment una ciutat o un país amb més dinamisme, amb més creativitat i amb més innovació, trencant barreres, combatent les desigualtats i obrint camins per tothom, però sobretot pels joves i per aquelles persones que necessiten un esforç extra. A les diferents famílies professionals, segons dades de serveis territorials, Terrassa compta amb 2.533 alumnes, 2.156 en centres públics i 377 en concertats. Entre les novetats d'aquest curs 2016-2017 figuren un cicle formatiu de grau superior amb mecatrònica industrial a l'Institut Santa Eulàlia i un altre en direcció de serveis de restauració al Cavall Bernat. Explicaven potser una de les primeres classes... El sociòleg terrassenc Salvador Cardús ha protagonitzat aquest dimecres la conferència titulada Uns nous horaris per a un nou país, horaris, benestar i llibertat. L'acte, presidit per l'alcalde Jordi Ballart, ha tingut lloc al Saló de Plens i ha servit per donar el tret de sortida a les celebracions institucionals de la Diada Nacional de Catalunya. Salvador Cardús és membre del Consell Assessor per la Reforma Horària i, en aquest sentit, ha dedicat la seva xerrada a argumentar els diversos beneficis socials que podria aportar la implantació d'un canvi en l'organització del nostre temps. Tenim uns horaris nefastos pel benestar personal i col·lectiu, que perjudiquen la salut, que perpetuen formes de desigualtat, particularment, com deia abans, les de gènere, i en general formes de desigualtat d'ordre econòmic i social que perjudiquen el que és els resultats, els rendiments escolars, que perjudiquen en general el que és la convivència entre les persones i la possibilitat també de tenir unes activitats socials, podríem dir, més satisfactòries, més plenes, més realitzadores, que dèiem quan érem joves. Terrassa és la ciutat escollida per engegar a finals d'aquest mes la campanya de difusió de la reforma horària. El proper 20 de setembre, el diputat i impulsor de la iniciativa, Fabián Moedano, oferirà una conferència i una setmana més tard s'iniciarà el procés participatiu a través d'un debat per veure com s'apliquen els horaris europeus a Catalunya. L'alcalde Jordi Ballar s'ha referit a la predisposició de la ciutat per participar en aquest projecte. I ja he de dir que és un honor, un motiu d'orgull ciutadà i també un reconeixement que vull agrair públicament que Terrassa sigui el punt de partida d'aquest procés col·lectiu que busca racionalitzar els nostres horaris, guanyar temps al temps i crear oportunitats de benestar, d'igualtat i, com ha dit vostè, també de millora de la vida de, de les persones, que en el fons és la raó última d'aquests canvis. L'alcalde també ha lamentat l'absència d'alguns partits en el primer dels actes institucionals que l'Ajuntament té previstos en el marc de la diada de l'11 de setembre. La celebració ha finalitzat amb l'himne nacional de Catalunya, interpretat pel quartet de corda nocturn del Conservatori de Terrassa. El programa Inspire de l'ESEIAT ha estat guardonat aquest dimecres amb la distinció Jaume Vicenç Vives, que valora la qualitat docent universitària. D'aquesta manera, l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha rebut un premi dotat amb 20.000 euros, el qual s'ha lliurat a la seu central de la Universitat de Barcelona durant la inauguració del nou curs acadèmic, en un acte presidit pel president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. El programa Inspire promou que l'estudiantat de l'ESEAT realitzi projectes d'enginyeria innovadors i reals en els quals apliquen coneixements i habilitats adquirits a classe. Un exemple actual és el disseny i la fabricació del primer vehicle monoplaça híbrid de competició universitària de tot l'estat espanyol, com és el cas de l'Eco RZ, altres projectes emblemàtics desenvolupats en el marc d'aquest programa són la motocicleta de competició elèctrica construïda amb fibra de carboni, l'avió solar que pot presumir d'ostentar el rècord espanyol d'hores de vol o la construcció i l'enlairament d'un globus de làtex capaç d'arribar fins a l'estratosfera. El programa Inspire persegueix un seguit d'habilitats transversals, com ara la creativitat, la intuïció i el pensament crític, així com les capacitats de comunicació, de lideratge, de gestió de projectes i de negociació. Recentment l'Inspire també ha estat distingit amb el guardó que reconeix la millor iniciativa docent de la UPC. La companyia Terrasenca de Jocs i Apostes, Cirsa, ha presentat aquest dimecres el balanç del primer semestre de l'any. Durant aquesta primera meitat del 2016, l'empresa local ha incrementat el seu benefici en un 8% respecte al mateix període de l'any passat, assolint així un benefici operatiu del voltant dels 197 milions d'euros. D'aquesta manera, CIRSA ha obtingut uns ingressos d'explotació de 788 milions, fet que significa un augment del 0,6%. La correcta implementació dels plans operatius del grup en les diferents geografies i la millora global de totes les activitats a Espanya han permès assolir aquests resultats, els quals confirmen les expectatives de l'empresa. Fundada el 1978 a Terrassa, Circe Gaming Corporation és una empresa líder a nivell mundial en l'activitat del joc i l'oci. Compta amb uns 17.000 empleats i, entre d'altres equipaments, la seva oferta està composta per 133 casinos, més de 40.000 màquines recreatives, 71 sales de bingo i 1.700 punts d'apostes esportives. Continuen a bon ritme les obres d'enderrocament de l'antiga fàbrica tèxtil segura a l'inici de la rambleta del Pare Alegre, pràcticament a tocar amb la plaça del Doret. La fàbrica segura va ser una de les indústries capdavanteres del sector dedicada al tintat de llanes pel tèxtil. Va tancar en la segona meitat del segle passat. Les obres van a càrrec de la cadena de menjar ràpid McDonald's, la qual té previst inaugurar en aquest local de 2.500 metres quadrats un nou establiment a Macauto abans de les dates de Nadal serà el quart de la cadena de Terrassa. Els tres locals que McDonald's té a la ciutat fins al moment se situen en el Parc Vallès, el centre comercial Carrefour i el centre comercial Eroski. El nou restaurant tindrà un servei de Macauto de 24 hores. S'orientarà principalment al públic jove i familiar, amb zones de joc i menús infantils. Aquest serà un dels centenars de locals que la marca projecta obrir a Espanya durant el període 2016-2017, així ho va anunciar l'any passat Mario Barbosa, president de la filial espanyola de la popular cadena de restauració. McDonald's té a l'actualitat uns 500 restaurants repartits per tota la geografia espanyola que generen al voltant de 24.000 llocs de treball directes. D'aquests, 64 restaurants estan a la província de Barcelona i 87 a Catalunya. L'associació Bici Terrassa Club Viter ja ha recaptat el 92% dels diners necessaris per erigir un monument a aquest vehicle de dues rodes a la nostra ciutat. El cost previst inicialment s'ha rebaixat en 1.000 euros i ara en són necessaris 6.000. Per tant, només queden per aconseguir uns 500 euros. La setmana vinent l'entitat tancarà la campanya de micromecenatge. Així, la ciutadania interessada en formar part d'aquesta iniciativa iniciativa té encara una darrera oportunitat. Viter ha penjat fotografies de l'escultura acabada a la seva pàgina web, però encara no hi ha una data definitiva per a la inauguració creuen que probablement serà la quarta setmana de setembre. La peça, obra de l'artista local Joan Ramon Martínez, té 8 metres d'alçada, és de ferro i recorda una bicicleta modernista. S'hi instal·larà a la plaça de la bicicleta, la rotonda situada a la confluència dels passeigs 22 de juliol i de les lletres. Terrassa serà la segona ciutat amb plaça i monument dedicat a aquest invent que el 2017 complirà 200 anys. L'altra població és a l'Aràbia Saudita, Geda, al costat de la Meca. Totes les dades de la campanya s'actualitzen al web de l'associació Bici Terrassa Club. els atletes populars que participen regularment en alguna de les curses organitzades per l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa comptaran en els propers dies amb un nou producte. L'entitat i la Unitat de Medicina de l'Esport i de Traumatologia d'Àptima Mutua Terrassa ofereixen al corredor un servei de revisió mèdica per facilitar la pràctica esportiva i conèixer el seu estat físic. L'objectiu és que aquelles persones interessades ho puguin demanar la segona activitat de la mitja, la cursa de les dones, que tindrà lloc el 23 d'octubre. Durant la presentació d'aquest nou servei s'ha insistit en la importància de la prevenció per evitar riscos en la pràctica esportiva. Com a Ajuntament doncs, no podem estar al marge dels corrents de prevenció en quant a lesions i accidents esportius. Ha de facilitar l'accés a l'esport a aquelles ciutadans i ciutadanes que per alguna raó eh, uh, no fan una activitat física perquè poden arribar a considerar que no els hi és beneficiós. Doncs ara, amb aquest conveni, doncs, també se'ls obre una porta a aquest sector de la societat doncs, que pot tenir la certesa que allò que fa li pot ser eh, uh, beneficiós. La contractació d'aquest servei expedirà un certificat mèdic que ara per ara no és obligatori en aquest tipus de curses, a diferència d'altres països d'Europa. Tot i això, no es descarta implantar-ho a curt termini. Llavors nosaltres diem, bueno, escolti, Vostè, de moment, eh, si vol córrer a la mitja mara de Terrassa, eh, corre sota la seva responsabilitat. Tenim una assegurança d'accidents, nosaltres, a tots els que corren, a tots els, a tots els corredors, això és important, això va ser la, el primer pas, però llavors, escolta, nosaltres, com que no és de llei, no és obligatori, no puc obligar a que passi una revisió, però sí que preventivament li digui que nosaltres tenim un producte que eh, l'ajuda a vostè a tindre la certesa de que pot participar. Passarà? Sí, passarà. Vamos, si, si Europa ho està fent, no crec que nosaltres ens quedem sense fer-ho. Nosaltres serem un dels que eh, ho demanarem, que es faci obligatori. Les revisions mèdiques es faran a Terrassa i a Sant Cugat i s'han de sol·licitar a través del web de la Mitja Marató. Hi haurà diferents nivells en funció de les proves que s'incloguin, però durant la presentació s'ha assenyalat que el cost per al corredor és del 50% respecte al preu de mercat en aquest tipus de productes. Servei, el servei està al 50% del preu de mercat. Un total de 5 waterpolistes terrassencs disputaran el Campionat d'Europa Júnior que arrenca a terres holandeses. Al torneig femení que comença el proper dissabte a Laia, han estat convocades la portera Sandra Domene i la boia Paula Leitón tot i que aquesta última abandona la disciplina del Club Natació Terrassa per incorporar-se al Sabadell aquesta temporada. La delegació garenca en l'equip espanyol es completa precisament amb el tècnic del sènior femení del Club Natació Terrassa, Xavi Pérez, que n'és el seleccionador, i amb la fisioterapeuta del club, Laura Castells. Cal recordar que amb Pérez com a seleccionador, l'equip femení espanyol júnior ha pujat al podi en les tres últimes competicions celebrades als passats estius plata al Campionat del Món Sub-20 del 2015, bronze a l'Europeu del 2014 i plata al Mundial del 2013. Espanya debutarà dissabte contra Sèrbia. Per la seva banda, dels 13 jugadors que conformen la selecció espanyola júnior masculina, tres són negarencs. Són Álvaro Granados, Agustí Periques i Oriol Rodríguez. El torneig masculí se celebra a la localitat holandesa d'Alfen a partir de diumenge. El debut de l'equip espanyol serà contra Romania. El passat cap de setmana es van celebrar diferents triatlons a Catalunya amb la participació d'una àmplia representació d'atletes agarencs. El triatleta del Club Natació Terrassa Cicles Morenito Jordi Muela va aconseguir la millor classificació de la delegació local a la 31a edició del triatló de Catalunya Open Banyoles, que es va disputar sobre una distància de 1.500 metres de natació, 40 de ciclisme i 10 finals de cursa a peu. Muela va aturar el crono en dues hores i 13 minuts, finalitzant en quarta posició. La victòria va correspondre a Marc Casadevalla, del Club Natació Banyoles. Paral·lelament, la capital de la comarca del Pla de l'Estany va acollir el Campionat d'Espanya de Grups d'Edat, en el qual va participar el triatleta del Club Natació Terrassa, Daniel Ratera. Ratera va classificar-se en un G-Lloc en la categoria de 18-19 anys sí va aconseguir podi Àlex Fries, triatleta del Club Agarenc, al triatló olímpic de l'Hospitaler de l'Infant, en acabar en segona posició amb un temps de 2 hores 25 minuts i 48 segons. Fries només va ser superat per Jorge de Andrés, del Club Natació Tarracó, que es va fer amb el triomf. Finalment, Rubén Jiménez, també del Club Natació Terrassa, va acabar cinquè en categoria júnior a la tercera edició de la Santa Susana Triatló, completant el recorregut amb un temps d'una hora, cinc minuts i cinquanta-quatre segons. Els seus companys d'equip, Marc Nieto i Abel Serra, van ser sisè i setè respectivament en categoria cadet. La companyia de circ i teatre de carrer La Banda de Otro ha presentat el seu espectacle Yihau en la segona jornada del Festival de Circ de Terrassa. Ha estat aquest dimecres al vespre a la plaça de l'Assemblea, al barri de la Maurina. Rafael Díaz, Daniel Foncubierta i José Alberto Foncubierta són els tres components de La Banda de Otro, els quals han fet gaudir al públic d'un espectacle que barreja humor, música i, com no podria ser d'una altra manera, també de circ. Més a prop de la llegenda que de la realitat, l'origen de la banda De Otro està en algun punt de l'Oest d'Andalusia. No obstant això, les seves freqüents fugides fan que no sigui fàcil trobar-los en un lloc concret. El seu art té una mica de tot, des de les seves habilitats malabarístiques fins a les seves actuacions musicals, passant pels cops que de tant en tant rep algun dels seus components. El títol de l'espectacle, Yihau, té a veure amb el mot que expressa alegria o eufòria en l'àmbit de les diverses representacions de cinema del vell oest americà.